Justament l'endemà de la renúncia del president del Club Esportiu Mataró, Fran Seijó, l'alcalde de la ciutat, David Bote, tenia programada una visita al camp del Municipal del Centenari. Unes instal·lacions municipals que han estat criticades pel mateix Club Groc i Negre, ja que entenen que tenen diverses mancances. L'alcalde ha recordat que l'Ajuntament no sempre té els recursos necessaris per a les instal·lacions de totes les entitats esportives de la ciutat, però assegura que sí que són conscients d'aquestes necessitats. Més enllà d'algunes millores, Bote assegura que les grans modificacions es començaran a plantejar en els mesos vinents, en el si del consistori mataroní i d'acord amb el pla director d'equipaments. Els recursos no fan possible fer totes les actuacions que ens agradaria ni fer-les en el temps que ens agradaria. Però som bons coneixedors d'alguns dels elements, d'algunes de les necessitats, tant del Palau Josep Mora com del Camp del Centenari. Per algunes les hem anat donant solució, hem anat invertint, i totes dues elles, tant el Centenari com el Josep Mora, amb aquesta visió de futur, de veure quina serà la proposta final de l'Ajuntament sobre el futur d'aquestes instal·lacions en el Pla Director d'Equipaments, que també treballarem els propers mesos i que també començarem a obrir el debat amb el conjunt de forces del consistori. Mentrestant, s'han anat fent millores puntuals tant en el Palau Josep Mora, on juga la Unió Esportiva Mataró, com en el Municipal del Centenari, on juga el Club Esportiu Mataró. Fent petites millores en el camp del Josep Mora, algunes que també han anat més tard del que ens agradaria, com per exemple la instal·lació del nou marcador, però que el podrà gaudir, ja que tal com confiaven, el club ha mantingut la categoria. La visita en aquests dos equipaments esportius havia quedat pendent en el marc del projecte de l'alcalde dels barris, el Baralda Molins Torner.